Avui cobreixen d'or la façana del MACBA i els skaiters s'humiquen amb els ulls pixelats. Són cínics els carrers quan les barjaules xiulen i gèlides les nits quan jeuen les mentides als llençols rebregats del pis més baix. Però no importa pas la història, sinó el temps que perdem en abocar-la, decandint-nos, feixucs. I què, si el dia és tèrbol? Vine, apressa't, t'espero al bar Pinotxo a 4:45, passavolant, gitanes, guiris, aquella noia rossa de tristos llavis d'ànec que treu la Lovely Planet i escura uns calamars. Excessos, sí, dites i sotracs d'una ciutat tan falsa com la mà que s'alça entre almoines i barracs. Som-hi, doncs, vine amb mi, engrapa l'aire, fes-ne literatura si el cos put, i si no pots aferrar el món, converteix-lo, el món, almenys en faula. Ho veus? Torna Stevenson, palmeres, illes, el tresor amagat a la cova on visquérem com déus, llaurant el somni equatorial de bromèlies i palmes. I ara digues Volga, Astrakhan, estepa, cavalls, cosacs i escultures de Lenin. Llavors, veuràs els tàrtars que amenacen astuts la nostra plàcida barbària, les hordes que escanyen els nens grassos i la vella obscena que s'apuja als enagos perquè xuclem incauts el vell destí dels rucs. Aquest és el temps dels renascuts. Imita'm, busca el riu, davalla-hi, mal que a la fi tot quedi en un recurs retòric, mera flama en zel. La llibertat, oh sí, la llibertat, oh no! Llocs irreals que existiran un dia enmig dels somnis, i a prop d'aquí algú crida Islamabad. I fuig una ombra, que és la meva, quan s'endinsa el teu ventre enmig lasciva, com un eunuc d'estraperlo i perfum. Són les 6, les 7, les 8. On pares? Nena, t'estimo. He de dir-t'ho ara. Demà serà el gran dia. Occident ha caigut.